I ara entrem a la presó, on de vegades arriben propostes que trenquen la rutina i engresquen alguns reclusos. És el cas de Mas d'Enric, el tarragonès. Cada vez que te hundes es por el tsunami, así que smiley, tiki de Green Valley. És un dels 10 participants en el càsting per gravar un disc a la presó de Mas d'Enric. Són composicions dels mateixos interns que participen en el taller d'arts escèniques. Y a raíz de que dijeron de que querían hacer una especie de curso, dije, bueno, pues vamos a escribir una canción y a ver qué tal. Una experiencia única, gratificante, muy nervioso, evidentemente, porque no estás acostumbrado, estás fuera de tu zona de confort. I han sortit a l'escenari a cantar experiències molt personals. Sí, no, sobre mi madre, es un poco de mi madre y lo aquí dentro, lo que siento y como el daño que le he hecho y todo, pues, y la oportunidad de poder tener una canción bien grabada y todo, pues agradece. Y la verdad que a través de la música me puedo despejar o tengo mucho tiempo para pensar. Cada cual lo lleva como quiere. Puede ser de manera productiva o de manera destructiva. Yo trato de hacerlo de manera productiva. I això és el que ha volgut extreure el músic i productor Jordi Gas, que arran de fer una masterclass aquí, se li va ocórrer la idea, juntament amb l'Enric Hernáez, de gravar un disc finançat per la Fundació SGAE. Vaig pensar, dic, ostres, hi havia més gent que feia més coses. Dic, i si preparem alguna cosa ja amb més entitat, amb un paraigües més gran? I fins ara. I aquí estem preparant tot això. Esperen tenir el disc enllestit per Sant Jordi i la intenció és repetir aquest projecte musical.